Bé, la moció que presentem, molt breument, perquè els acords diguéssim, no tenen més secret, pretén aglutinar, donar a conèixer de forma conjunta doncs, el catàleg de serveis que efectivament ja té l'Ajuntament, a sumar-li doncs, les informacions en referència a totes les persones pensionistes que, hi ha, que conté l'Ajuntament i els serveis tècnics, així com generar, que pensem que no és menys important en absolut, un punt de referencialitat d'informació i també doncs, de seguiment dels diferents casos. Per què proposem? Doncs proposem, primer de tot, i ho expliquem als atesos, perquè entenem que a vegades els propis usuaris del catàleg de serveis d'Ajuntament en desconeixen l'existència o no hi han arribat, perquè sigui, pels mitjans diguéssim, de comunicació són, que tenim a l'Ajuntament doncs, són limitats i, per tant, tenir un sol punt diguéssim, d'informació als pensionistes pensem que ajudaria a agilitzar tota aquesta qüestió. Però també, i principalment, perquè pensem que és un col·lectiu doncs, que està patint una injustícia, no una justícia com una fenomenologia climàtica, sinó com, o com alguns argumenten per l'allargament de l'esperança de vida, sinó com una de les enèsimes perversions de la retallada de drets i una obediència, diguéssim, a nivell estatal als clucs, als mandats doncs, dels poders financers. I els pensionistes doncs, en són l'última cadena, l'última baula d'aquesta cadena que en pateix les conseqüències. Creiem que les pensions són un dret i, per tant, doncs, s'han de lluitar i s'han de defensar al marge de la pròpia administració. Pensem que s'han estafat amb el regal encobert empresaris en forma de bonificacions a les cotitzacions i, per tant, el que nosaltres proposem, entenent doncs, que precisament aquest col·lectiu, que és molt nombrós a Sant Cugat, però que a més està en una situació de vulnerabilitat i de precarietat no sobrevinguda, sinó continuada, però sí doncs, en determinades situacions vitals d'incapacitat doncs, viudetat en què a Sant Cugat poden patir una doble exclusió. Pensem que com a administració hem de posar totes les eines de les que disposem a la seva disposició doncs, per apal·liar aquesta vulnerabilitat en la mesura del que sigui possible i intentar doncs, que els serveis i el catàleg de serveis que l'Ajuntament té arribi absolutament a tothom. Simplement doncs, agrair, perquè més la setmana passada vam tenir l'oportunitat de fer un debat sobre les pensions que va ser molt interessant. És un col·lectiu que a més està organitzat i que té molt clar quins són els seus objectius a aconseguir. Simplement doncs, agrair als grups que s'han sumat a la moció i esperar doncs, que tiri endavant. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots els grups que votaran a favor. Una explicació de per què posem els atesos. És cert que és una moció eminentment local i que el que genera o que vol generar, diguéssim, és una xarxa de suport fent un calc fins i tot a altres tipus d'oficines que tenim una certa referencialitat i, per tant, enteníem que aquí és evident que hi havia acord. Però nosaltres, perquè ens interessa la política en profunditat i perquè precisament ens temem que tot aquest any els pensionistes doncs, hauran de sentir moltes propostes i molt diferenciades, no? Precisament en la que estan doncs, tan actius, volíem donar la nostra explicació del per què. Vostè ha dit que era irresponsable i vostè sap que vostè i jo tenim dogmes econòmics i de sostenibilitat de drets socials absolutament diferenciats. És possible que no estigui suficientment ben explicada la moció, però en tot cas, quan parlem de que no hi ha evidències fàctiques, diem que no hi havia evidències fàctiques perquè vostès, el Pacte de Toledo, consignat amb la majoria dels partits de l'Estat, donguessin per vàlida la premissa en la qual el sistema de pensions a llarg termini no seria viable. I en el següent atès els expliquem, perquè per nosaltres desconnectar o aquesta, diguéssim, aquesta variable de sostenibilitat en què el que vostès diguéssim, demanen és que el sistema de pensions sigui autosostenible, que vol dir que s'autoregeneri, per nosaltres és una política econòmica desconnectada completament dels pressupostos i dels drets socials, que és per nosaltres efectivament inviable i per tant no li falta rigor, són visions diferents de com se sostenen els drets socials. Per nosaltres és tan tendenciós dir que les pensions, tenint en compte les reformes laborals tant del Partit Popular com del Partit Socialista, que han generat precarietat, com els regals a les bonificacions als empresaris, com diguéssim, la pròpia lògica, diguéssim, una mica certament perversa, que és que les pensions les hagin de pagar els treballadors, que no ho apliquem en molts dels drets que hi ha en aquest estat. I, per tant, ja ho saben, per nosaltres és important donar profunditat política i argumental a qualsevol de les qüestions que ens afecten, perquè a vegades sembla que siguin fenòmens meteorològics. En tot cas, dins de la discrepància i pel bé comú a mig termini, estem d'acord en la creació d'aquesta oficina i no deixem de celebrar-ho. Moltes gràcies.